Sant Aniol de Finestres està decebut amb el paper de les institucions públiques i especialment el del cos dels agents rurals per la indulgència que, segons assegura l'alcalde, mostren davant determinades qüestions. L'Ajuntament es queixa que no té cap tipus de veu sobre els permisos que la Generalitat dona a grans propietaris per la gestió dels boscos que formen part del municipi o hi són propers. Segons el batlle, permeten accions que acaben perjudicant el municipi. No pot ser que l'administració doni un permisos per tallar boscos i tot, sense condicionar-ho amb l'Ajuntament. Llavors es fan aquests mateixes talles amb camions molt grossos, amb maquinària pesada, ens destrossen els camins privats, va, i els camins públics, que ens costa molt de mantenir-los, i ningú els arregla, i no tenim manera de poder-ho solucionar. El consistori de Sant Aniol de Finestres estudia si pot aprovar una ordenança per poder regular i controlar aquest tipus de permisos de gestió forestal.